Primer de tot, l'agraïment la, de l'UGT de Catalunya a la feina doncs, que ha fet el, el Miguel durant tot aquests anys, no? ja ho hem dit en l'obertura, no? és veritat que diuen que, que les persones passen i els projectes queden, no? i el projecte de l'UGT doncs, des del 1888 doncs, fins avui, que ha anat perdurant, però evidentment perquè els projectes perdurin doncs, hi ha d'haver aportacions de grans persones com el Miguel, doncs, que han fet que avui puguem estar en la situació que estem doncs, el sindical l'UGT. A partir d'ara, gràcies a Dios, haurà una nova secretària general nova, valga la redundància, que seguro que el treball ara lo extraordinàriament bé i, per tant, només desear de suerte en su seu nou treball. Un orgull de veure la confiança que els nostres delegats han depositat en nosaltres, en la nova executiva, però també que d'alguna manera estan reconeixent que part de la nova executiva ja estava en l'anterior i que vulguis que no, doncs això també té un cert pes. Afrontem aquesta nova etapa de, de la Secretaria General de la Unió General de Treballadors de la Comarca del Baix bergadà amb moltíssima il·lusió, és una etapa nova que serà molt difícil eh, doncs millorar la gestió que ha fet l'anterior secretari general però que eh, ja no es tractarà de millorar la gestió d'ells, sinó de millorar la, el que són les condicions de treball de tots els treballadors i treballadores i d'ajudar eh, doncs a tota la societat en general a recuperar drets i estar presents, eh, sota el nostre punt de vista, hem d'estar presents en totes eh, el que són les entitats socials i econòmiques de la nostra, de la nostra comarca, eh, fer mm, totes les mobilitzacions possibles que calguin i més, i simplement doncs, eh, intentar erradicar en la, en la mesura que nosaltres podem, les desigualtats que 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 bueno que existeixen arrel de de la de de lo, de lo que va implantar el govern popular amb la reforma laboral del 2012. Per tant, com que creiem que la nostra el nostre gra de sorra és molt important, és imprescindible i que no descansarem mai eh, considerem doncs que tenim molta feina i que l'han d'afrontar amb il·lusió i amb ganes de canviar la societat per lo malament que ens l'estan deixant. Jo crec que el repte que tenim al sindicalisme doncs, del 2016 és com fem que la sortida de la crisi eh, sigui digna i per tothom i per tant que hi hagi un repartiment real de la riquesa. Nosaltres, a diferència de la patronal i els governs, reconeixem que hi ha recuperació econòmica. Ara, el que no reconeixen ni als governs ni a les patronals és que aquesta recuperació econòmica només està sent d'uns quants. I que és cert que les comptes de les empreses, encara que no estiguin bé, estan millor que fa un any, en canvi les nostres nòmines estan igual o pitjor que fa un any. I aquest és un exemple molt gràfic de que la recuperació econòmica no està arribant a tothom. Però si això ja ho traslladem a la gent que ha perdut la feina, doncs ens podem trobar que com deia un estudi d'un ETT, una persona de més de 40 anys que troba una feina cobra un 40% menys que la feina anterior. O ens trobem una cosa que si haguéssim dit l'any 2008 seria impensable, que el fet de trobar feina no et fa sortir de la pobresa. El 2007 tu podies tindre una feina dolenta, xunga, precària i mal pagada, però encara que fos de manera molt justa arribaves a final de mes. Ara això no és així. I per tant vol dir que la pobresa s'està cronificant a dintre i a fora del mercat de treball i aquesta ha de ser una lluita.